Hola, bones, soc la Míriam, l'assessora de lloguers Espígol, i avui us ensenyarem un pis d'estudiants que tenim a la zona del centre. Per ser més exactes, al carrer Sant Joan Baptista La Salle. Un pis de 4 habitacions, 2 dobles i 2 individuals, cada habitació amb tots els mobles incorporats i amb armaris empotrats. Aquesta és una de les dobles. Com veieu, té molta llum natural. Aquí tenim la segona doble. Les dues individuals. El pis té 77 metres quadrats útils. Ens trobem un dels banys, amb banyera. Aquí tenim el que és cuina independent, també amb tots els electrodomèstics incorporats, el que és nevera, el que és forn, tenim fogons i al final ens trobem a la part del rentador, amb la seva rentadora incorporada. I per últim ens trobarem el que és el menjador. Un menjador molt ampli, amb llar de foc incorporada. I també amb una sortida amb un balcó. I com veieu, amb vistes a lo que és el centre de la ciutat de Girona. I això és tot. Si voleu demanar més informació, no dubteu a contactar amb nosaltres. Moltes gràcies.